Per molt que sembli impossible, encara hi ha vivendes de la nostra comunitat que es troben ubicades en zones que no disposen d'un servei tan bàsic com és una xarxa de clavegram. Un d'aquests indrets és l'urbanització de l'Argentina de l'O, on aquesta setmana arrencarà la segona fase de les obres que preveuen posar punt i final en aquest gran dèficit. Dotar el clavegram a un nucli com aquest mediambientalment és molt important, per tots els beneficis que va cap als propietaris, cap als ciutadans i també cap al medi ambient. Després, per el poble d'Olo és una obra molt important, una de les més importants dels darrers 20 anys, dotar el clavegram a l'Argentina. I dins el nucli d'Olo només hi quedarà pendent de dotar el clavegram son vitamina i que les coves, la connexió d'aquests dos nuclis. Les feines donaran continuïtat a setges executades l'any passat dins les fases 1 i 4. En aquesta ocasió, es realitzarà la instal·lació de les canonades en el carrer principal de l'urbanització, baix una inversió de 267.490 euros, provenents de fondos PIC i del propi consistori. Tot i així, però, encara hi quedarà pendent una tercera part del projecte. L'any passat vam fer la fase 1 i la 4, vam fer tots els carrers petits de dins l'Argentina i la connexió amb la carretera de Torralba fins a arribar al poble d'Aló. Ara estem executant, començaran aquesta setmana a executar les 8 quarteres, que és el carrer principal de l'Argentina, i després hi quedarà pendent la fase 3, que és un túbul que passa per Rústic, que és la fase més petita, que estem esperant els permisos del Consell. Uns permisos que es preveuen tenir en pocs dies per poder licitar les obres dins aquest mateix 2020 i així poder estrenar quan tantes et servei, que a la vegada també suposarà la concessió de noves llicències de construcció a la zona.